Què collons em portes aquí? És una entrada de discoteca que ja fa temps que tenia a casa i volia veure si me'n donaries alguna cosa. Les discoteques eren un lloc on la gent anava a ballar i a passar-s'ho bé a la nit. El que passa que a partir del 2019, entre la merda del reggaeton i la pandèmia, se'n va anar tot a Norris. Recordo un cop que tornàvem de 4 de Caldetes, 2 amb un Vespino ben torrats per la carretera de Mata, perquè no volíem que ens enganxés la policia per la Nacional. Se'ns va fotre a ploure de cop i volta. Mare meva, quina època aquella, eh? Sí. A mi m'agradava molt anar a una que es deia Factoria, que hi havia a la Ronda Barceló. Quin valor creus que té? Havia pensat 200 euros. Mira, vaig aquí al costat, que hi ha un paio que tenia varis locals de nit i ara crec que viu a sota un pont. Crec que ell pot saber exactament què pot valdre això. Me l'emporto i ara torno, vale? El malparit ja fa més de 2 hores que s'ha anat i encara no ha tornat. Crec que m'ha ben fotut.